A poques hores de finalitzar l'any 2021, a punt d'encetar l'any 2022, l'any nou, us vull adreçar un missatge de felicitació a tots els tortosins i tortosines i també a les vostres famílies per tal que el 2022 ens porti sobretot moltíssima salut. Hem passat un any complex, encara marcat per la pandèmia, de fet estem tenint un repunt i per tant el primer que vull avui és poder mostrar un agraïment immens, un gràcies enorme a tot el personal de l'àmbit de la salut que ens està ajudant, que ens està cuidant, que ens està curant i que per tant gràcies a ells estem aconseguint sortir d'aquesta situació de pandèmia. A la vegada és evident que us hem de demanar tots plegats responsabilitat i prudència. Junts hem de fer possible que puguem sortir d'aquesta situació. Des de l'Ajuntament de Tortosa seguirem treballant per tal de fer possible aquesta sortida de la crisi, per tal de generar noves oportunitats. Hem creat enguany llocs de treball, hem generat noves implantacions industrials que ens permetran tindre més oportunitats al territori i així ho seguirem fent enguany. I a la vegada també treballarem perquè Tortosa i els seus 5 pobles, tot el municipi, tingui moltes més oportunitats i també puguem construir una ciutat, un municipi molt més bonic i molt més amable per a tothom. Per tant, us desitjo a tots plegats que tingueu una molt bona entrada d'any i sobretot que tingueu moltíssima salut juntament amb les vostres famílies.